T'estimo perquè existeixes. La més clara dimensió del meu amor i la més alta es diu tocar-te. Meravella que sé perquè t'ha donat un cos. L'esperit és aquí, fet de pell transcendida. De veu, de veritat. Això que en deim ànima és múscul tot. Sang, tendó. No sé entendre la resta. Just t'estim quan te toc. Veu i mirada. Preuatures de fred que me serveixen per sobreviure i prou. El món, la vida, són una cosa. Estimar-te és l'altra. Parpella, poros, tu. Mugró, substància, vorejar el comprobable, lliurar-te l'estratègia de signar volums, des del quals sé com ets i sé estimar-te. Tocar la teva pell i tot d'un enyorar-te. Enyorar-te en present. No et pertany a la distància. Ma pell contra ta pell. Més que existir. Presència. Sobirana eclosió de la persona en tu. Amor. Verificable en un cos. T'estim perquè existeixes. Ets accessible al tacte. Existent a la mà. La puresa total és desxifrar-te.